dic David Villarta, tinc 23 anys i fa pràcticament 10 anys que volo, des del 2009 que hi estic posat. Jo crec que les persones que de veritat ens agrada volar és algo que portem a dintre. De petit, doncs sempre m'agradava pujar a llocs alts, fèiem cabanyes dalt dels arbres amb els col·legues, de posar-te allà mirant ben bé el tallat i pensava, hòstia, que guapo seria sortir d'aquí i volar i tal. Llavors, bueno, és una cosa que comparteixo amb el meu pare i ell també sempre ha tingut aquesta obsessió en volar, ell sempre explica que somiava que volava i tal. La primera vegada que vaig volar va ser als 5 anys que els dies meus pares vull volar i em van portar amb ultralleuger, amb una ala delta amb motor. I em va molar molt. Llavors, més endavant, quan tenia 12 anys, vaig demanar per l'aniversari un vol amb biplaça, amb parapent. I jo sabia que era el parapent i tal, perquè el meu pare havia fet un curs l'any 2000, quan jo tenia 4 anys o 5. Jo ho havia vist així quan era petit i me'n recordava, més o menys sabia el que era. I llavors vaig fer el vol amb el Jordi al Port del Comte i, bueno, això marca un abans i un després. La primera vegada que vaig volar, doncs vaig veure que, joder, que això era brutal i que realment era el meu. Jo quan volo, jo crec que és quan estic més concentrat de totes les activitats que faig. És quan em sento més que estic fent alguna cosa que és el meu, que és el que m'agrada. I, bueno, doncs se'm donava bastant bé i quan una cosa se't dona bé i t'agrada, doncs fa que hi dediquis moltes hores, que siguis molt friqui i això és una mica com va anant tot. I això, i vaig tenir la sort que el meu pare també volava, aleshores, doncs clar, amb 14 anys ja estava volant jo sol, que és una cosa molt atípica, era el més jove de Catalunya quan vaig començar a volar. Pots sortir a rebre. A mi, a part de volar, una cosa que sempre m'ha agradat molt han estat els mapes i conèixer el territori. I, de fet, vaig estudiar enginyeria geomàtica i topografia a la UPC. Una cosa que té el parapent és que és un esport que depèn moltíssim de la meteorologia i abans de cada vol hi ha una gran preparació darrere, comprovant els mapes, comprovant les rutes de tot com funciona. Aquí tinc el meu canal de YouTube, que és una cosa que sempre m'ha agradat, de portar la meva GoPro i doncs anar sempre editant 4 imatges dels vols més xulos que faig i també doncs, de fer una mica algun tutorial i tal per ensenyar al resto de gent coses que ens les ensenyem entre nosaltres, perquè no és que hi hagi una gran informació a les webs de coses d'aquests temes. El que més m'agrada del parapent és el cross, que és poder aprofitar les condicions del vent i de les tèrmiques per poder arribar al màxim lluny que puguis o poder fer rutes d'anar molt lluny i tornar, fer grans recorreguts. I aquí és el que realment em motiva, la sensació aquesta de tu quan estàs volant, d'anar viatjant i anar veient paisatges diferents, agafes alçada, guanyes una muntanya que pots remuntar-la des de baix de tot fins a dalt i ja veus i vas a buscar la següent muntanya i tornes a agafar la tèrmica i la tornes a remuntar. I no només volar per muntanyes, sinó volar per la meseta espanyola i per la plana de Lleida. Vas coneixent el territori, mica en mica.
és algo indescriptible, perquè al final t'acabes coneixent molt bé Catalunya i els llocs on vas volant. Si fas aquest tipus de vol, el vol de cross, doncs vas fent rutes noves cada vegada i és molt indescriptible. Aquí estem, a les Guilleries 2900, a darrere el Montseny, passat pel pantà de Sau, i els núvols, mireu on estan. Brutal! Iuhu! Vamos! El Collbaix per mi és com si fos el pati de casa meva. Em queda només a 10 minuts de casa i aquí és on he pres a volar i vinc molts dies entre setmana, acabo la feina i a les 6-7 de la tarda és la millor hora per volar. I està molt bé perquè encara disfruto venint aquí i això fa des que era ben petit que he estat aquí mirant com el meu pare volava i tot i és una sort poder tenir aquest lloc aquí tan a prop de casa. Vaig començar a competir quan tenia 16 anys i al principi l'objectiu era simplement acabar el recorregut perquè pel tipus de parapent que portava, que era molt lent i per l'experiència que tenia doncs m'ho prenia com aquest objectiu, però mica en mica ja vaig començar anant acabant els recorreguts, arribant a gol i llavors ja vaig començar a dir, ostres, doncs ja que estic arribant molts cops ja comences a anar una mica més en sèrio. Estarem molt pendents perquè hi ha la possibilitat fins i tot de que plogui, no? Llavors hem d'estar molt al tanto de que no entri pluja o que no augmenti el vent o que no hi hagi alguna dificultat imprevista, També esteu pendents de la ràdio i si veieu, jo què sé, que no heu sentit res per la ràdio però que la cosa està malament, doncs aneu a aterrar, no continueu volant si veieu vosaltres mateixos que les condicions no estan per fer la prova. Després anem a la punta oest, 400 metres, tornem al cim de l'Àguila però amb un radi de 4 quilòmetres que dona abans de passar el forat, una miqueta més enllà del despegue. Start point i 40? I 40, i mitja, no sé. Serem 50 minuts, si fem i 40 són 50 minuts. En teniu prou per preparar-vos i sortir? Sí, si puc fer així, sí. Llavors les 2.40 per l'Start Point? Sí. 2.45? Per fer-ho més maco. ¿Qué pasa con 2.40? Que al madroño no li agrada. No le gustan los ceros. Si esteu a l'alçada de la ladera, no gireu a la dreta. D'acord? Teniu en compte. Si esteu a l'alçada de la vessant, no gireu a la dreta. Si és més segur i és més fàcil, a l'esquerra. Doncs a esquerra. El tema de competir m'ha ajudat molt a volar perquè aprens a volar molt ràpid. I això, quan fas un vol de cross, quan vas tu pel teu compte, si has competit o saps de què va el tema, t'ajuda molt més a saber quines ascendències són bones i quines no, quins corrents has d'aprofitar i quins has de passar perquè no valen la pena. I això és un tema que en competició s'aprèn molt. Hi ha competicions que són fins a 150 parapents. Pots aprendre molt de l'altra gent. Coneixes molta gent també, molts pilots bons. I això, vaig començar competint a la Lliga Catalana, però de seguida ja el 2016 ja estava competint a la Lliga Espanyola. Finalment aquest any vaig quedar segon d'Espanya a la meva categoria, a la Serial, que és una categoria per sota de la General. I això doncs, va ser una gran satisfacció i l'any que ve espero ja estar competint a la categoria General. I res, i anar a seguir aprenent i és el que més em motiva ara mateix, diria jo, volar amb els millors d'Espanya i properament qui sap si podré anar al Mundial, m'agradaria anar-hi si em veig capacitat. Aquí a Catalunya l'hivern és molt llarg, aleshores ja porto 4 o 5 anys movent-me a l'hivern.
és una cosa que t'ajuda molt a viatjar, això del parapent també, perquè t'has de moure. Si vols buscar condicions bones de temps i de meteorologia, anar a una competició internacional, conèixer a molta gent i anant a les Canàries, anant a Colòmbia, tinc previst anar a Mèxic algun cop també, i a la Índia, que encara no hi he anat, però m'agradaria molt anar-hi. I això, és molt xulo tot plegat. Una altra cosa que té el parapent que és impagable és tot l'ambientillo i tot el que es crea al voltant d'aquest esport. I al final s'acaba creant una gran comunitat de gent que compartim això que és el vol, però que al final acabem sent tots col·legues i es munta un ambient molt, molt guai. Acabes coneixent gent de molts llocs diferents, sobretot de tot Catalunya, perquè si et desplaces per anar a volar a diferents llocs, doncs al final la gent fa el mateix. I això, i es crea tot aquest ambientillo i tota aquesta amistat amb tanta gent que és algo que és molt guai. Javier Iriarte, campió de Catalunya. Bé, ara ja fa més d'un any que vam començar a rodar aquest documental i en aquest any el món s'ha complicat una mica perquè ara tenim un virus que ens impedeix viatjar i les competicions internacionals també s'han complicat una mica. Però tot i aquest panorama em sento còmode volant amb la màxima categoria i els meus objectius són dedicar-me a tope durant el temps que sigui a això del parapent, que és el que més m'agrada. Ostres, però el parapent, això és un esport de risc, que pot fer molt mal. Bueno, és un esport de risc, però també tu decideixes quin grau de risc li poses o menys. És un esport, sobretot s'ha de tenir molta consciència. La gent que em coneix saben que sempre... és que tu sempre fas el cabra, tal, no sé què, però quan et poses sèrio amb un tema, i aquí t'has de posar sèrio, no sé, molts esports de muntanya que tenen un cert factor de risc. I al final jo crec que a la vida hem vingut aquí a viure i a passar-ho bé i a sentir-nos vius, i a mi això és de les coses que més viu em fa sentir.